estan? Benvinguts a la Setmana de la DIP, on anem a repassar totes aquelles notícies, totes aquestes qüestions relacionades amb aquesta institució, la Diputació de València. Sumari i comencem. El ple de la Diputació aprova per unanimitat el reglament de creació de la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere. Precisament a la secció Saben on els desvelarem quin poble de la província de València és referència a tota Espanya en la lluita contra la violència masclista. El 25 de novembre es va celebrar el Dia Mundial contra la Violència de Gènere i uns dies abans la Diputació ho va commemorar amb la segona edició dels Premis Cèlia Amorós. Després de les ajudes de la Diputació als pobles més menuts, ara és el torn de les mancomunitats i els municipis més poblats amb el programa Som Més. Recepció del president al Champion Woman Racing, equip de motociclisme format íntegrament per dones i que s'ha proclamat campió d'Espanya en Open 600. Finalitzada l'última fase del projecte de condicionament i millora de la carretera de Cortes de Pallars, que impedirà que es torni a repetir el cas d'aïllament del poble. La Diputació està amb les falles. Les màximes representants de la festa per al 2018, Rocío Gil i Daniela Gómez, visiten la Dipu. El 25 de novembre es va celebrar el Dia Internacional contra la Violència de Gènere i al ple de la Diputació de València es va viure una jornada històrica. Per unanimitat es va aprovar el reglament de creació de la xarxa de municipis protegits contra esta xacra social, un reglament que permetrà donar la millor de les respostes a estos casos de violència masclista. Cap vot en contra. La lluita contra la violència de gènere ha unit a tots els grups polítics de la Diputació per recolzar el reglament de creació de la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere. Iniciativa impulsada per la diputada d'Igualtat Isabel García i el president Jorge Rodríguez. Els municipis són els que estan en primera línia de foc, són per tant és que també tenen que tractar de prestar les primeres assistències, d'atendre de la millor manera possible aquest fenomen i, per tant, el que hem volgut és crear aquesta xarxa a través de la qual els municipis van a poder tindre una dotació econòmica, diguem, especial per poder ficar en marxa totes les ferramentes que permeten amb els dispositius operatius suficients, tant des del punt de vista de psicòlegs com de formació de la policia local, com de tindre una mesa de seguretat, etc., per tratar de protegir a les víctimes de la violència masclista. Los ayuntamientos, los municipios, las casas de la dona, las policías locales son los primeros que reciben a una mujer que es víctima de la violencia machista. ¿Vale? Por tanto, el objetivo de la red es fortalecer esa parte, ¿vale? Que es la primera puerta a la que toca una mujer que es maltratada por su pareja o por su expareja, ¿no? Este reglament entrarà en vigor de manera immediata. Arriba el torn de la secció Saben on, però no deixem el tema de la violència de gènere. Precisament, Saben on hi ha un municipi a la província de València que és un model referent a tota Espanya per la seva lluita contra la violència masclista. Eixe poble és Alaquàs, i no sols per l'ajuda que ofereixen a les dones maltractades, sinó també pels plans de prevenció per als adolescents. Laura és una víctima de la violència de gènere i per això va decidir que tenia que dedicar part de la seva vida a ajudar a altres dones que han viscut el seu mateix calvari. Muchas mujeres son incapaces de poder dar el paso porque sus situaciones económicas o el daño ocasionado por tantos años de maltrato psicológico les impiden dar el paso. También son sobrevivientes las mujeres que se mantienen en el maltrato. I el principal recolzament el va trobar en l'alcaldessa del seu poble, Alaquàs. Qualsevol dona en situació de violència de gènere ha de pensar que no està sola i després una altra idea molt important, que la vergonya que canvie de bàndol. Va crear un equip multidisciplinar que poguera ayudar la dona desde todas las áreas. Las mujeres llegan destruidas y tú tienes que hacer un poco el trabajo de juntar las piecitas del puzzle que fueron quedando para que sean capaces de tener un nuevo futuro. Però calien diners i per això es va remoure cada racó de l'administració fins donar amb qui l'ajudara. I el va trobar. Per a la Diputació de València, sense cap dubte, Alaquàs és un d'aquests exemples a seguir i, per tant, el que hem volgut és ajudar no sols a Alaquàs, sinó al conjunt dels municipis valencians. D'ahir que, en primer lloc, traguérem una sèrie d'ajudes per a poder, d'alguna forma, finançar els plans d'igualtat dels ajuntaments. I és que este municipi valencià s'ha convertit en un referent per a tot el país. Canviem radicalment d'assumpte. Després de posar en marxa projectes d'ajuda econòmica per als municipis més menuts, arriba el torn per a les mancomunitats i les ciutats amb més de 50.000 habitants. L'objectiu continua sent el mateix, garantir els serveis necessaris per a tots els veïns.
La Diputació ha acordat destinar 2,5 milions d'euros a finançar projectes de millora per a les grans ciutats i les mancomunitats. Aquest pla que avui presentem, aquest Som Plus, és un exemple més de la manera de funcionar de la Diputació des que entrarem al govern. I per què és així? Perquè hem augmentat d'una manera considerable les ajudes reglades que permeten que els diners arriben directament als municipis i que siguin estos en els que el millor criteri decidís que no en volen invertir. L'assignació dels nous plans segueix criteris objectius. Aquests criteris regulen el 97% de les ajudes de la Diputació, a diferència de quan governava el Partit Popular, que donava més del 60% de manera no reglada. Hem volgut en aquesta legislatura, va ser una aposta de l'equip de govern, que aquestes 5 ciutats puguen tindre ajudes, donat que també pertanyen evidentment a la província i contribueixen molt a lo que és la configuració de la Diputació. I per part de la ciutat de València és que les inversions que pogueren fer a la pròpia ciutat que vengueren des de la Diputació estigueren adreçades als pobles de la ciutat de València. En total, la corporació injectarà 500.000 euros a les mancomunitats i 2 milions als municipis de més de 50.000 habitants, sense oblidar les seues pedanies. Xavi Simón ha sigut nomenat nou gerent de Divalterra. Simón compta amb una extensa trajectòria en la direcció d'empreses i arriba amb la clara intenció d'impulsar i professionalitzar les brigades forestals. El nou gerent de Divalterra, Xavi Simón, que fins ara desenvolupava tasques de coordinació d'assessors en presidència de la Diputació, ha sigut triat pel seu ampli coneixement del territori i la seva dilatada experiència en gestió. Les principals línies van orientades a les brigades forestals i el servei que presten. Entre tots hem fet possible que l'empresa de Divalterra continuï fent aquesta tasca que se va encetar des d'esta nova Diputació, una tasca de tornar-la a posar en el plan de la normalitat, venint d'una època anterior molt convulsa en Divalterra, amb l'antiga Imelsa, i ara volem que estigui dins de la normalitat. Però evidentment sabem molt bé quins són els nostres objectius, sabem molt bé que som dedicats en molta part de la nostra tasca als temes forestals i és allà on anem a treballar i a fer tots els esforços en aquesta nova època. El 80% de l'activitat de Divalterra està destinada a l'àrea forestal. Per això, este és un dels objectius prioritaris del nou gerent. Les brigades van a professionalitzar-se i reestructurar-se i se'ls va dotar d'unes condicions de treball òptimes per a que siga més efectiu el seu treball. Fa escassament un any i mig que va començar a rodar l'equip femení de motociclisme Champion Woman Racing i amb l'ajuda i suport de la Diputació ja celebren títols. Acaben de guanyar tot un campionat d'Espanya en la seva disciplina. La campiona de l'Open 600 de motociclisme és Paquita Ruiz. Sí, una dona i no està soles. Paquita és només una de les integrants del Champion Woman Racing, equip del motoresport pioner en tot el món que no haguera pogut fer-se realitat sense l'ajuda de la Diputació de València, on han sigut rebudes pel president Jorge Rodríguez. Que estem obrint un nou camí que en aquest cas hem pogut fer de la mà de Champi i que a més jo crec que sobretot el més important és que obri unes portes per les quals a futur segur que van a poder transitar moltes més dones que en altra època ho han tingut molt més complicat. En un ambient com el del motor tremendament masclista, el Champion Woman Racing parla en femení. Ara ja toca celebrar no només victòries, sinó campionats. Ja han vist que el Champion Woman Racing no és un equip qualsevol, és un cas únic al món, pioner en trencar barreres i en la seva lluita per la igualtat de la dona en l'asfalt. L'igualtat de la dona en l'esport sembla anar lentament, però a València va a més de 200 km per hora. Este és el Champion Woman Racing, l'únic equip del món del motoresport format íntegrament per dones. Estamos haciendo una senda que seguramente el día de mañana pueda ser una autopista para todas las mujeres. Raquel i Laura són l'enginyera i la mecànica de l'equip. Fan una tasca que tradicionalment ocupen els homes, però cada dia demostren que el gènere no és obstacle per a fer qualsevol treball. Al principio era una idea un poco utopía, pero poco a poco se va viendo que es una realidad. Obviamente estamos tuteladas por grandes profesionales, da igual que seamos hombre o mujer, apretar un tornillo todos sabemos. Tenemos una dinamométrica con la que se aprieta al par justo. Elles fan possible que pilots com Paquita Ruiz, Maria Calero o Clàudia Sepúlveda puguen donar-ho tot al circuit.
Este equip no podria haver-se fet realitat sense l'ajuda d'institucions com la Diputació de València, que va creure en el projecte des del principi. Hemos querido conjugar dos conceptos, el concepto de fomento del deporte junto con el de fomento de la igualdad. De ahí que hayamos querido subvencionar al único equipo íntegramente femenino, tanto desde las pilotos hasta las ingenieras y mecánicas, que existe en todo el mundo. La idea de Champi cuando nos trajo este equipo, la verdad es que era espectacular, ¿no? Porque ya no solo que las corredoras sean mujeres, sino todas, las ingenieras, las técnicas, las mecánicas, todas son mujeres. Es el único equipo del mundo y además compitiendo a un gran nivel, ¿no? Una iniciativa pionera per a trencar les barreres i prejudicis de la dona en l'esport professional. Han passat moltes més coses esta setmana que anem a repassar ja de manera breu. El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, ha rebut la fallera major de València, Rocío Gil, i la fallera major infantil, Daniela Gómez. Esta visita s'emmarca en la ronda de visites institucionals que han realitzat les màximes representants de la festa per al 2018. La Diputació, dins de la seva implicació, ha reforçat l'aposta per les falles. Pues estoy súper contenta, súper feliz y disfrutando mucho. Es un placer estar aquí en la Diputación y poder visitar al presidente y muy contenta. La vicepresidenta Maria Josepa Amigó ha visitat l'Hort Botànic de Cítrics El Bartolí a la localitat de Palmera. És tot un verger de la taronja gestionat per la Fundació Todolí Citrus que ha reunit vora 400 varietats citrícoles de tots els continents. Este projecte compta amb la col·laboració de la Diputació de València. Aproximadament 1 milió d'euros, el que ha arribat en totes les ajudes de la Diputació així a Palmera, i que nosaltres sempre hem dit en potenciar l'autonomia municipal. Nosaltres fem arribar els diners i són l'alcalde, alcaldessa, regidors i regidores qui decideixen on volen invertir. La Diputació ha conclòs l'última fase del projecte de condicionament i millora de la carretera de Cortes de Pallars, centrat als últims mesos en la reparació i condicionament del túnel i l'últim tram de la carretera CD 428. Estes obres impediran que es torni a repetir el cas d'aïllament del poble a conseqüència del despreniment de roques causat per les pluges. Amb motiu del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra la Dona, el Movim ha presentat la nova obra que lluirà al vitrall del vestíbul del museu, Suspiro Esmeralda, el arte de ver bien, una proposta de l'artista Cari Roig. L'exposició acollirà també una selecció de pintures que algunes internes del mòdul de dones de la presó de Picassent van realitzar en uns cursos impartits per la mateixa Cari Roig. Estos dies s'ha celebrat a Segovia el Congrés d'Alcaldes Innovació 2017 i per damunt de tot ha triomfat un poble de la província de València, Aras de los Olmos, i no és la primera vegada que s'emporta un premi. El motiu? Un projecte ben curiós i particular que ara veuran. Un cementeri ple de vida i, a més, amb premi. És la localitat valenciana d'Aras de los Olmos, que ha tingut recompensa a nivell nacional com a millor iniciativa medioambiental. Estamos muy contentos porque el reconocimiento al esfuerzo, gran esfuerzo que ha sido para nosotros, pues nos vemos recompensados de alguna forma, sí. Els principals beneficiats, els xiquets del poble que gaudixen i aprenen en este particular entorn. La saqué de la maceta, hice aquí un hoyo y la planté. Eso es una casa para los bichos. Una original forma de transformar un lloc associat a la mort i omplir-lo de vida. Aquí hay muertos enterrados. Per als xiquets, este jardí és el millor homenatge als seus avantpassats. La Diputación de Valencia, en su área de medio ambiente, es la que nos ayuda a financiar este proyecto. A través de una subvención lo que hemos permitido es que el Ayuntamiento ponga en marcha un jardín botánico con especies autóctonas y por tanto también estamos contribuyendo, yo creo que de una manera efectiva, al empleo, puesto que ayudamos a que Aras de los Olmos tenga un atractivo turístico más que ofrecer a toda la ciudadanía. El cementeri jardí s'ha convertit en un punt turístic que atrau a centenars de veïns cada cap de setmana a este xicotet poble de 400 habitants. Arriba el moment de conèixer l'oferta cultural de la setmana, que arriba ben carregadeta, no se la perden. Al MUMA d'Alzira continua l'exposició Memòria de la Modernitat. Del 25 de novembre al 3 de desembre al Museu Valencià d'Etnologia es podrà visitar el museu d'una forma diferent i conèixer com vivien els nostres iaios en la ciutat, l'horta o la muntanya en visites teatralitzades. Visqueu el museu.
Percussió toca'm un conte, al pati Mas Percusión, espectacle musical que explica la història de 4 alienígenes percussionistes provinguts del planeta Somni. Descobrix el museu, visites guiades fetes pels conservadors i les conservadores del museu a les sales permanents i les exposicions temporals. Figures africanes a la sala de tallers del Museu Valencià d'Etnologia. Vols conèixer la història de l'Anda, el llest? Aquest conte tradicional del poble Lobale de Zàmbia ens parla sobre el comportament i les relacions humanes. Concert etnomúsic tardor a la sala Alfons el Magnànim organitza el Museu Valencià d'Etnologia Eclèctic Flamenco. Almovim modela la imatge del poder amb silicona i resina. A l'aula didàctica, a través d'una senzilla tècnica escultòrica, es farà una còpia a gran escala de l'emblemàtica moneda espanyola del 1870. Concert Carles Cases Trio. A la sala d'actes, la formació Carles Cases Trio, amb guitarra, contrabaix i piano, interpretarà música per al cinema. I al Museu de Prehistòria de València, visita guiada l'Enigma del Vas, obra mestra de l'art ibèric. A la sala temporal del Museu de Prehistòria descobrirem de la mà d'un arqueòleg les històries que ens narra el Vas dels guerrers del Tossal de Sant Miquel de Llíria. Històries sobre el fang. Descobrirem figures i escenes i triarem personatges per a dibuixar-los i retallar-los per a crear la nostra història. Cultura ibèrica, visita guiada. A les sales permanents del Museu de Prehistòria triareu 4 peces de la cultura ibèrica i amb elles descobrireu algunes curiositats de les col·leccions del museu. Guerrers i molt més. En este taller ens aproximarem a l'elaboració i significat que el Vas dels Guerrers va tindre per a la societat ibèrica. I visites a la carta Mont Romà, una visita guiada a les permanents del Museu de Prehistòria on triareu 4 peces de la cultura ibèrica i amb elles descobrireu algunes curiositats de les col·leccions del museu. Ja saben que poden vindre a visitar la Diputació de València i conèixer el seu patrimoni amb les campanyes destinades a majors de 65 anys. Dimecres ens vegem i a sos la Dipu. Estos dies ens han visitat d'Altalla i el Perelló. Ho van fer dilluns dia 20. El dimarts vingueren 2 grups, un d'Almàssera i l'altre de Gàtova. El dia 22, dins del programa Dimecres ens vegem, vingueren veïns del poble de Petrés. Per últim, dijous dia 23, visitaren la Diputació des dels pobles de Bellreguard i Calles. Els recordem que poden sol·licitar les visites a la Diputació a través de la pàgina web www.dival.es i entrant en l'àrea de Salut, Educació i Benestar Social. Ja hem arribat al final d'esta setmana de la Dipu, esperem que els hagi agradat. Una setmana, ja saben, marcada per la lluita contra la violència de gènere i que celebrava el seu Dia Mundial el passat 25 de novembre. La Diputació ho ha commemorat amb la celebració dels segons premis Cèlia Amorós, que enguany han reconegut la tasca del Centre Assistència a Víctimes d'Agressions Sexuals amb el Premi Associacions. També al magistrat José Luis Mendoza, amb el Premi a l'Implicació Professional. El programa Ser Mujer Puntes amb el Premi al Projecte. I, com no, a la localitat de Xirivella amb el Premi al Municipi. I la més sincera enhorabona a tots els premiats. Nosaltres els esperem en una nova edició de la Setmana de la Dipu. Adeu!